immunitzem perquè disposem d'un medicament que ens serveix per prevenir una malaltia que té un impacte important a la, a la població infantil, exactament als nadons i als lactants fins a l'any d'edat i que sabem que és estacional i que per aquest motiu comencem avui aquesta campanya d'immunització. Una immunització que a més a més ens agrada explicar perquè va ser un èxit l'any passat, vam tenir un impacte molt gran disminuint la càrrega de morbilitat i de mortalitat amb aquest segment de població, en aquests nadons i lactants. Les famílies poden començar a demanar cita a través d'internet o per telèfon amb la seva infermera de pediatria per ser immunitzats tots aquells que van néixer entre els mesos d'abril i setembre del 2024. Els que neixin a partir del mes d'octubre ja seran immunitzats a l'hospital i fem una crida des d'aquí a totes les famílies que es posin en contacte amb el seu centre per rebre la immunització el més aviat possible.